a la 43 edició de la Fira del Llibre de València ens visita ara Urbà Lozano per presentar-nos la seva darrera novel·la, La trampa del desig, guanyadora del Premi Ciutat d'Alzira 2011 i ha sigut publicada per Bromera. Urbà, benvingut. Gràcies. Què conta La trampa del desig? Una història de triangles, una història... Sí, passions. L'estructura és un tant complexa, com per altra banda sempre m'agrada a mi, no? I el que intenta fer és una reflexió al voltant del desig, o més que sobre el desig, sobre el fet que moltes vegades pensem que actuem racionalment o pensem les coses d'una manera molt racional i al final, a l'hora de la veritat, actuem seguint més les passions, seguint més la rauxa que el seny i ens decantem més per una solució passional que no racional. Desig o necessitat? És que de vegades és molt difícil de separar el que és el desig de la necessitat, no? Perquè és això, no? És aquelles coses que dius... Jo això ho he pensat molt, havia arribat a una conclusió que la manera d'actuar més correcta és una, però a última hora jo crec que moltes voltes fem més cas del cor que del cap i no sempre és dolent això, de vegades és positiu fins i tot. I els personatges manegen uns personatges complexes en moments en el que jo he pogut documentar-me, veure, fullejar en el llibre en unes situacions complicades. Sí, has de tenir en compte que en literatura tot ha de ser un poquet excepcional. Per tant, s'ajunten molts personatges que estan en un moment existencial complicat o complex i això fa que d'alguna manera isquen a la superfície totes aquestes passions de les que estic parlant, isquen a la superfície més el desig que la raó. Hi ha una intriga, també. Sí, n'hi ha una intriga, n'hi ha moltes coses, no? El llibre és una història d'històries, són diverses històries que d'alguna manera podrien funcionar de manera autònoma, però que mica en mica van confluint fins que acaben confegint un tot homogeni i això, vull dir, bàsicament són 5 trames, 5 fils argumentals que tenen com a lligam els protagonistes que, bé, en principi això, poden semblar trames autònomes però al final acaben confluint. Daniel, Minsarda, Angie, com arribaren estos personatges a Urbà Lozano? Te varen buscar? Els buscares tu? Això n'hi ha un poc de tot, com sempre, no? La carcassa, l'estructura bàsica de la novel·la, que són els dos personatges que més protagonisme tenen. La novel·la té uns personatges que no arriba a ser una novel·la coral, però sí que és de veres que n'hi ha molts personatges que tenen un pes específic. Mirsada i Daniel són els personatges a partir dels quals naix la història i després, per necessitats de la narració, sí que és de veres que van afegint-se molts altres personatges, com pot ser Guido, com poden ser molts altres que apareixen. Com va sorgir la idea de la novel·la? La idea és això, la idea és una reflexió que jo he fet moltes vegades al voltant del desig, de la passió i de la confrontació que la passió i el desig té amb la raó. És un tema antiquíssim, des d'Ausiàs Marc pràcticament tota la poètica que fa és al voltant d'aquest enfrontament entre el seny i l'instint. I va néixer d'ací, no? També en la literatura això està tractat d'una manera un tant maniquea, no? En quin moment vas dir, ja tinc la història, ja tinc la trampa del desig? No sabria dir-te-ho, això és molt complicat, no? Perquè els que tenim afició a anar contant històries, al cap del dia ens poden passar pel cap 53 o 54 històries que són novel·lables, però després arriba el moment en què jo li dic de ponderar si la gallina té ou o no té ou, val? I la veritat és que fa 3 o 4 anys sí que vaig dir, sí, esta gallina té ou i tenia més o menys els personatges perfilats i hi havia hagut un seguit de fets que havien convergit i vaig pensar que valia la pena i em vaig llançar a fer-la. Ja tenies ous i com va ser aquest procés de portar-los endavant? Com va estar tot aquest procés de creació de la novel·la? Va ser complicat? Va ser... El procés sempre és complicat, no? La confecció d'una novel·la sempre és complicada perquè jo necessito fer moltes lectures, moltes relectures, moltes modificacions. Difícilment la primera embranzida és la que em resulta satisfactòria al final
i a partir d'esta guspira que fa néixer la història sí que vaig començar a perfilar els personatges, a documentar-me, a buscar les localitzacions, i el procés ha sigut llarg, m'ha costat... Quina versió seria esta? La que està publicada, quina versió seria? N'hi ha fragments que han estat modificats centenars de vegades, i n'hi ha fragments que d'alguna manera sí que són un poc molt semblants a la primera cosa que va eixir. Què suposa guanyar un premi com el Ciutà d'Alzira? És molt important, sobretot el Ciutà d'Alzira. Jo soc de la Ribera. El Ciutà d'Alzira és un premi importantíssim per a mi, per proximitat geogràfica, però també perquè és un premi que té repercussió, perquè té una nòmina d'autors que l'han guanyat molt important, i per moltíssimes coses. La teva primera incursió literària va ser La màquina ronca. Des de La màquina ronca fins a Trampa del desig, com veus l'evolució que has portat endavant? Evidentment, crec que sóc un escriptor molt més madur. Si no ho fora seria una cosa un poquet estranya, però al mateix temps més autoexigent, no? En principi, la primera novel·la que fas, doncs, d'alguna manera has d'anar descobrint per tu mateix molts ressorts i moltes estratègies que a hores d'ara ja les tens assolides i que te fa que treballes d'una manera més a gust, però al mateix temps que sigues més autocrític, en el sentit de dir això es pot millorar, i fins que no tens una versió que és completament satisfactòria, fas i refàs molt més que al principi. Eres molt exigent amb tu mateix? Sí, i fins que no ho tinc clar no deixe de... Ahir vaig i ahir torne. Jo sempre ho dic, la meva novel·la s'acaba quan l'entregui a l'editor, perquè m'ha tocat ja per telèfon 3 voltes que me l'has de lliurar, que ha d'entrar en màquines ja, i això és definitiu. Perquè mentre la tinc en casa no pare d'anar, i jo sóc incapaç, per exemple, de començar una cosa tenint una història en el calaix que encara no està publicada. Jo no puc començar una altra cosa. Estructura, estil, vocabulari, què és el que més té... De tot un poc, i més La trampa del desig, que és bastant complexa pel que fa a l'estructura, com hem dit abans, però també bastant complexa perquè té molta riquesa de fraseologia, moltes frases fetes, molts refranys, però també d'alguna manera ho ha complicat molt el fet que he intentat fer com una espècie de collage del que és la literatura de gènere, no? Alguns capítols estan fets com si foren novel·la històrica, uns altres novel·la bèl·lica, novel·la sentimental, narracions costumistes, fins i tot arribant quasi al punt del sainet decimonònic, i al mateix temps això li has de donar com una pàtina que li dona uniformitat a tot. I jo crec que al final ho he aconseguit. Jo estic molt satisfet de la novel·la i és una de les satisfaccions més grans. Podríem estar parlant de barreja de gèneres? Sí, jo soc molt indisciplinat, vull dir, és a dir, jo per exemple he intentat fer obres de gènere, per exemple una novel·la juvenil, però la ment se me'n va, no? Vull dir, jo arriba un moment que he d'utilitzar o he d'escriure alguna cosa que ultrapassa els límits que sempre imposa la novel·la de gènere. I per tant he intentat tocar molts pals, acostar-me d'alguna manera a les especificitats de la novel·la de molts gèneres, però que no fora una novel·la de cap gènere concret. En aquesta varietat de gèneres, i m'imagino que també estarà la varietat de lectures que li agraden a Urbà Lozano. Sí, evidentment hi ha una miqueta de totes aquelles coses que a mi m'han agradat, i jo sempre intento que les meves obres tinguen diferents nivells de lectura. Jo crec que és molt important. Una novel·la s'ha de poder llegir simplement, te conta una història, i un lector que tinga ganes de fer una lectura, no direm superficial, sinó una lectura sense aprofundir massa, que la història que contes, que allò que contes, que tinga sentit per ella mateixa. Però també m'agrada que d'alguna manera, si algú vol aprofundir en la lectura i vol establir algun tipus de relacions o alguna cosa, un estudi més en profunditat, ho puc fer també. Què t'agrada llegir? M'agrada llegir de tot. Per a mi la lectura és una patologia, pràcticament, però a més de veritat. Hi ha coses que t'agraden més, que preferisques més que altres, uns llibres que t'han marcat més al llarg de la teva vida... Pel que fa a literatura, jo he llegit moltíssim.
Lectures que t'hagin marcat, sempre n'hi ha, no? Però jo què sé, m'han marcat des dels còmics que jo vaig començar a llegir quan era xicotet, de Mortadelo i Filemón, fins a obres que ja podríem dir que jo recorde ara obres que m'han marcat moltíssim, com pot ser Moby Dick, per exemple, o com pot ser Pedro Páramo, o Si una nit d'hivern un viatger, en fi, hi ha moltíssimes obres que m'han marcat. Què projecte està treballant Urbà Lozano en aquest moment? De moment estic descansant. La veritat és que el procés de La trampa del desig ha sigut dur i costós i m'ha costat moltíssim i a més ara estem en plena promoció de la novel·la i... No hi ha personatges tocant a la porta, parlant a l'orella... Sí, això sempre passa. Quan tu en una novel·la estires un fil per atraure alguna cosa, darrere del fil venen altres coses que sempre penses que obrin altres portes i que tens ganes d'explorar, no? Però ara en aquest moment no estic fent absolutament res, perquè la veritat és que estic molt cansat, pot ser no físicament, però sí mentalment, i necessito 3-4 mesos com a mínim de tranquil·litat absoluta. Mentre estem en aquest descans, de 3-4 mesos, es deixes així La trampa del desig, un treball que veritablement ha valgut la pena xerrar amb tu, presentar-lo i que ahí està el fruit d'aquest treball que t'ha deixat esgotat perquè és Premi Ciutadà del Cira 2011. Urbà, moltes gràcies d'haver compartit aquests minuts amb nosaltres i moltes gràcies per haver vingut a presentar La trampa del desig, que segur que trobarà molts lectors. Gràcies a vosaltres.